Hola, bon dia. Soc la Ursula Sol i treballo com a professora d'anglès a l'Escola Sant Gregori de Barcelona i avui estic aquí fent aquest vídeo per explicar-vos una experiència d'innovació que hem fet a l'escola a l'assignatura d'anglès. Aquesta és l'escola de la que us parlo, és l'Escola Sant Gregori de Barcelona i l'experiència d'innovació és aquesta d'aquí, que és la que hem batejat com Sant Gregori's School English Wiki. És una wiki que vam crear el 2008. Primer la vam pilotar i bàsicament tenia la funció de fer de plataforma per poder posar materials complementaris pels alumnes, més listenings, més vídeos, links amb exercicis extras, però fa uns 4 anys o així vam veure la necessitat de fer que els alumnes milloressin la seva competència doncs, escrita, la seva expressió escrita, i vam pensar que podríem utilitzar la wiki com a una eina doncs, per aconseguir aquest objectiu. I bàsicament us presentaré 5 activitats que hem fet utilitzant la wiki i una també utilitzant una altra eina web i que creiem que realment han estat molt profitoses. La primera activitat l'hem batejat com a Wiki Discussions i bàsicament vam demanar als alumnes que fessin comentaris donant la seva opinió sobre un tema i el tema era, després d'haver llegit un capítol de la novel·la The Great Gatsby, de Scott Fitzgerald, doncs vam veure un tràiler de la pel·lícula antiga i un de la pel·lícula nova i els alumnes havien de donar la seva opinió sobre quin dels dos els havia agradat més i si creien que era lícit fer una versió tan moderna d'una obra clàssica. Aquestes van ser les preguntes que van haver de contestar els alumnes. Els vam donar ajuda lingüística, scaffolding, expressions per donar la seva opinió i vocabulari que podien utilitzar. I els alumnes doncs, van donar la seva opinió i el que va ser molt positiu d'aquesta activitat va ser que van començar a interactuar entre ells. La secció dels comentaris d'una wiki no és com un xat en directe, però és un xat en diferit. I per tant llegien els comentaris dels seus companys i les seves companyes i responien, a més de donar la seva pròpia opinió. Realment això va ser molt positiu perquè era doncs, un públic real el que estava llegint allò que ells escrivien i per tant es notava que s'hi havien esmerat més. La segona activitat que vam fer va ser relacionada amb cites de motivació, motivational quotes, i vaig començar jo donant un exemple d'aquestes aquestes dues cites, i explicant una mica el que a mi em semblava que aquestes cites volien dir. I com a primer exercici d'escalfament, diguem, doncs vam donar als alumnes també més expressions per utilitzar i els vam demanar que fessin comentaris bàsicament explicant si estaven d'acord amb la meva descripció d'aquelles cites i donant la seva opinió i intentant explicar com aquelles cites s'aplicaven a la seva vida diària. Els alumnes també van respondre a les contribucions dels seus companys i companyes, cosa que també va generar un debat molt positiu, i després aquestes contribucions les vam llegir a classe per tornar a fer com una mica un debat. I com a extensió d'aquesta activitat, vam crear una pàgina wiki per cada alumne i cada alumne va haver de triar 2 cites motivadores de qualsevol autor, ja fos conegut o no conegut, viu o mort, i llavors havia de fer el mateix, doncs explicar què li semblaven aquestes cites, què volien dir i com es relacionaven amb la seva vida diària. Aquí teniu alguns exemples de les cites que vam posar i dels comentaris que vam fer. I bàsicament els alumnes doncs, també van comentar, van deixar comentaris a les pàgines web, les pàgines wiki de la resta dels alumnes. Una altra activitat que hem fet l'hem batejat com a TV Show Project. Els alumnes van triar una sèrie que els agradés i van escriure primer un text descriptiu que el van penjar a la wiki perquè el pogués llegir tothom. Després van fer una presentació oral en PowerPoint o en Prezi, també per la resta de companys, i finalment van elaborar unes activitats de cara lingüístic basades en el guió original. Aquí teniu les pàgines wiki que vam crear i cada alumne era responsable de la seva. I havia de posar els seus textos i també van afegir doncs, hiperlinks, vídeos, fotos per il·lustrar-ho. Aquestes són les presentacions que vam fer, alguns en PowerPoint, alguns en Prezi. I finalment aquí teniu algunes de les activitats que van
fer fill in the gaps, who said what, traducció... Bé, aquí podien escollir. Però bàsicament va ser molt motivador perquè tots els alumnes tenien les activitats penjades a la wiki i se les podien descarregar, algunes les vam fer a classe i la resta les van acabar a casa. Una altra activitat que hem fet ha estat la creació d'una pàgina wiki personal de cada alumne i cada alumne havia d'escriure un text parlant un hobby o una afició seva. Un alumne va parlar d'origami, un alumne va parlar de table tennis i també posaven vídeos i fotos i hiperlinks i per tant era com una redacció però que la veia tothom i tots els companys podien deixar comentaris. I l'última activitat que us volia exposar és surveys, o sigui, unes enquestes en què els alumnes van triar el tema, per exemple aquí, what do clothes say about you? O l'altre, how confident are you? I llavors redactaven uns resultats segons el nombre de punts i els companys i companyes feien l'enquesta online, que estava penjada també a la wiki, i deixaven comentaris donant la seva opinió sobre el que els havia semblat aquesta enquesta. Bàsicament, aquesta experiència de la wiki ha estat un èxit perquè realment ha fet que els alumnes escrivissin molt més en anglès, sobretot llegissin el que els companys escrivien i responguessin, sempre en anglès, clar, i també els ha fet millorar la seva competència digital, ha potenciat la seva creativitat, el seu poder de presa de decisió. Realment estan molt engrescats perquè tot el que posen a la wiki s'hi esforcen molt més a fer-ho perquè saben que tindran un públic real, no només els seus companys, sinó com que la wiki està oberta, que la podrà veure tothom. I per això pensem que és una experiència que caldria extendre-la més perquè la trobem molt, molt útil. Aquí teniu algunes de les opinions que diuen els alumnes. It really makes us talk to each other, it's a good way to have communication, interaction with classmates, our writing is improving. Jo crec que això realment parla per si sol. Updated technology, which is closer to a generation. En fi, realment recomanem molt l'ús de les wikis a classe. Nosaltres ho hem fet a la classe d'anglès, però es pot aplicar bàsicament a qualsevol assignatura. En fi, moltes gràcies i fins una altra.